cobrirà aquesta sessió de la tarda, la senyora Mercè Rius. És doctora en Ciències Biològiques, ha sigut regidora de l'Ajuntament de Badalona on va néixer, va ser també directora general de Qualitat Ambiental del Departament de Territori i Sostenibilitat, diputada adjunta de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona i directora de l'ICAEN. Ha treballat amb empreses com a Bengoa, EMTE, dedicant-se a temes relacionats amb la depuració d'aigües. Em sembla que és molt interessant el teu background d'ambientals i d'energia. Són connexions que són absolutament necessàries, que malauradament o s'han oblidat massa sovint o hi ha hagut massa tensió entre aquestes dues, no? I per tant, és molt important que la teva visió, no? Doncs, sense més, la paraula. Bé, doncs, moltes gràcies i en primer lloc, doncs, agrair-vos una vegada més que em convideu en aquest congrés d'energia, perquè no sé si he participat en totes les edicions, però si no en tres d'elles, segur que sí. I crec que és un format que és molt interessant, que permet doncs, tenir una visió molt àmplia de les diferents visions de l'energia a nivell de Catalunya. I precisament, i degut probablement doncs, al meu currículum, el fet doncs, d'estar o d'obrir aquesta sessió a la tarda, doncs, quan vaig veure el programa vaig pensar que la veritat és que se me deia molt bé, entre altres coses, perquè jo he estat des de la visió de l'empresa, des de més el món energètic i ara més l'ambiental, però també en l'administració he passat doncs, des del món local, tant a l'Ajuntament com a la Diputació, i ara també a la Generalitat. I per tant, tot el tema tant d'energia com de medi ambient al final és un tema absolutament compartit, a nivell doncs, dels diferents nivells d'administració. Si no anem tots alineats, doncs, això difícilment ho tirarem endavant. I, per tant, tenir clar o haver passat pels diferents llocs i entendre com funcionen uns i com funcionen els altres, doncs, crec que amb això m'ha donat una visió molt bona. I, a més, aquesta tarda també hi ha un tema que jo moltes vegades també m'agrada ressaltar, no només amb el tema d'energia i medi ambient, sinó en general. D'una banda tenim l'Ajuntament de Barcelona, que jo sempre he dit que juga una altra lliga. Després tenim tota una sèrie de municipis que poden ser els de 250.000 habitants fins a 40.000 o potser una mica menys, que tenen unes problemàtiques moltes vegades similars. Després tenim els municipis petits, que aquests necessiten moltes vegades doncs, un suport tant tècnic com econòmic, que a vegades doncs, els hi vindrà o de la Generalitat o de la Diputació o del Consell Comarcal o d'altres òrgans supramunicipals. I després ja tenim el cas dels micropobles, que aquests, jo per mi que són una altra categoria, que encara necessiten doncs, molt més suport, entre altres coses doncs, perquè moltes de les inversions, si estem parlant tant de medi ambient com d'energia, el factor d'escala hi té molt a veure. I és molt difícil, a vegades, o són molt menys rendibles determinades instal·lacions, o poden tenir, per exemple, si estem parlant de col·laboració pública o privada, pot tenir molt menys interès per part de les empreses fer una actuació en un poble petit o fins i tot mitjà, que no pas Barcelona o altres municipis, per exemple, de l'àrea metropolitana, Girona, Tarragona, que ja tenen un volum de negoci molt més important. Per tant, aquest factor d'escala amb els municipis, jo crec que és molt bo veure la visió de tots ells, perquè jo crec que l'objectiu de tots és el mateix, però a vegades potser els mitjans per arribar-hi han de ser tots uns altres. Jo aquí no crec, a mi m'havien preparat unes notes dient doncs, quina és o com hauria de ser l'energia, en el sentit de que hauria de ser, a vegades des del departament parlem de les tres Bs, de bona, bonica i barata. Però jo crec que veient el públic no sé si val la pena que insisteixi en com ha de ser l'energia, perquè jo crec que tot això... No crec que hi hagi ningú que pensés gaire diferent. Potser podríem tenir algun punt de discussió amb quina forma d'energia ha de primar o si en el futur doncs, la mobilitat serà elèctrica o quin paper tindrà l'hidrogen,
Però en tot cas, jo crec que tots estem aquí convençuts que l'energia, primer, hem d'anar a reduir les energies fòssils, hem d'anar a apostar per les renovables, hem d'anar a apostar per una generació distribuïda i molt més propera al ciutadà, que a més doncs, en generi menys dependència de països tercers i que en primer lloc hem d'apostar per l'eficiència. Aquest seria jo per mi, primer l'eficiència, després gastar menys, que l'energia sigui neta i que a més doncs, si pot ser de proximitat, ho podríem resumir d'una manera molt, molt, molt senzilla. I en aquest sentit, evidentment, jo ara en aquests moments doncs, tinc la responsabilitat de portar tots els temes de canvi climàtic. D'una banda, des del govern, doncs, quan estava jo a l'ICAEN i molts dels que esteu aquí vau participar en algunes de les sessions que es van fer doncs, de participació, es va engegar el pacte per la transició energètica. Ara, en aquests moments, doncs, això ja està molt més endavant i esperem doncs, que es pugui aprovar properament. Jo crec que aquí doncs, vam reflectir una mica quins eren els objectius que nosaltres, i en aquest cas crec que eren molt compartits, quins eren els objectius que volíem i de cara al curt, mig i llarg termini. Però evidentment també ens trobem amb tota una sèrie de barreres, és a dir, malauradament amb temes d'energia sobre el paper i amb tota una sèrie de competències que són compartides, però a l'hora de la veritat, doncs, en molts casos, depenem del que en aquests moments està fent l'Estat espanyol. I l'Estat espanyol, amb moltíssimes de les actuacions, i crec que suposo que ja es parlarà amb altres... En altres moments de la jornada i tampoc té molt de sentit entrar-hi, però moltes vegades sí que està fent unes polítiques que van en contra del que s'està dient a Europa i que evidentment doncs, ens estan dificultant molt els objectius tant a nivell energètic però també a nivell ambiental. Perquè al final, què és el que tenim en aquests moments? Doncs el canvi climàtic, i tampoc no crec que en aquest auditori hi hagi d'entrar gaire en detall, però el canvi climàtic és un dels reptes més importants que tenim en aquest moment. Com a Catalunya, d'una banda, mitjançant el pacte per la transició energètica, és evident doncs, que ens fixem com volem que sigui aquesta transició energètica, i aquesta transició energètica té un impacte directe en quins són els objectius que hem de complir a nivell de canvi climàtic, perquè bàsicament la majoria de, la major part de la reducció ens vindrà pel canvi de model energètic. I per tant, aquí hem de treballar conjuntament i hem d'alinear tot això. Tenim el pacte de la transició i en aquests moments tenim també la llei de canvi climàtic que està en tramitació parlamentària. En aquests moments doncs, s'estan discutint tota una sèrie d'esmenes. Preveiem que pugui estar aprovada de cara al maig. De tota manera, la llei de canvi climàtic el que ens acaba fixant són uns objectius i a nivell sectorial entra en una sèrie de recomanacions sense entrar a fixar uns objectius tan concrets perquè entenem, d'una banda, que és el propi sector el que ha d'anar interioritzant i el que ha d'anar dient a on aplica aquests canvis o aquestes millores i per l'altra també intentem posar un objectiu a mig i llarg termini de manera que tampoc hi hagi un detall molt, molt gran de les accions de manera que tampoc no quedi tot molt encorsetat perquè estem en aquests moments amb una evolució tecnològica també molt gran i per tant si posem un grau de detall molt gran en la llei podria ser que d'aquí 3 anys la llei en molts aspectes ens hagués quedat obsoleta. I per tant, jo crec que part del que és important és que tothom, i els diferents sectors, i quan parlo d'una banda dels diferents sectors, però segurament també dels diferents nivells de l'administració, han d'interioritzar que tenim enfront, hem de fer tota una sèrie de canvis per contribuir a la lluita contra el canvi climàtic. Això d'una banda. Després, abans,
no sé quin comentari has fet, però jo m'agradaria... dic, ara explicaré una anècdota que explica el conseller de quan va anar a la COP a Marràqueix, i just va coincidir amb la victòria del Trump. I, evidentment, doncs, quan la gent va arribar allà, tothom estava doncs, una mica tocat, perquè realment doncs, després de París, després de que semblava que anava tot bé i que tothom estava molt animat, doncs, la victòria d'en Trump realment era com un gerro d'aigua freda. I es va quedar molt sorprès perquè, doncs, com a Catalunya, formem part d'una organització que és el Climate Group, en el qual doncs, hi ha regions de tot el món, i just a la COP doncs, es va passar a presidir la zona d'Europa del Climate Group com a Catalunya. I es va tenir contacte doncs, amb diferents estats d'Estats Units, i el missatge que van transmetre era de tranquil·litat. Primer, perquè els governs dels estats, de cada estat d'Estats Units, té moltes competències i, per tant, ells deien, escolta, és que el govern del país, el govern federal, pot dir el que vulgui, però hi ha moltes coses que depenen de nosaltres. Això, en primer lloc. I segon, hem arribat a un punt que tenim tota una sèrie de tecnologies que en aquests moments, econòmicament, són més rentables. Per tant, difícilment això té marxa enrere, per molt que hi hagi un senyor que digui que no creu en això. Per tant, jo diria que ara, en aquests moments, doncs, estem en aquest punt i, per tant, hem d'anar apostant tots en aquest sentit. Des de la Generalitat posem sobre la taula tota una sèrie d'instruments, intentem també doncs, que totes les actuacions a nivell doncs, de... finançament o de subvencions doncs, tinguin en compte aspectes doncs, també de canvi climàtic, però, i aquí hi ha l'altre aspecte, i m'agradaria també doncs, ressaltar tota la tasca que s'està fent des de els ens locals. Catalunya, jo a vegades penso que no ho posem prou en valor, des de Catalunya hi ha un compromís molt important a nivell dels municipis de reduir doncs, les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle, sobretot doncs, actuant tant a nivell de serveis propis, enllumenat, els edificis, en temes de transport. Tenim molts municipis, ara ja no sé quin és el número, però fa un temps estàvem de l'ordre d'uns 600 municipis dels 900 que tenim, que estaven adherits al pacte d'alcaldes i alcaldesses, que era la primera iniciativa que va tenir doncs, la Comissió Europea, en el qual doncs, interlocutava directament amb els municipis sense els estats, i aquí a Catalunya això ha tingut una resposta massiva. Però no ha sigut només el fet de signar un paper i apuntar-s'hi, sinó que a més això va acompanyat de tota una sèrie d'accions i a més amb la sort de que en mica també hi ha accions d'aquestes que, el que comentava, la tecnologia ha evolucionat i, per tant, algunes d'aquestes accions, a més, a part des del punt de vista climàtic, també des del punt de vista econòmic, en aquest sentit, ens estan tirant endavant. Però encara ens falta, jo diria, el fet doncs, de que la política estatal o les lleis, que són les que a vegades no ens deixen fer determinades coses, ens acabin de donar el salt definitiu, és a dir, amb el tema de l'autoconsum s'ha creat també doncs, la taula de l'autoconsum. O sigui, realment ara és rentable, però podria ser-ho molt més si no hi haguessin doncs, els inconvenients, i això facilitaria molt doncs, que els ajuntaments, que a més tenen les administracions en general, però jo crec que els ajuntaments en particular també tenen aquest paper exemplificador, i que si la gent veu que l'Ajuntament fa determinada cosa, doncs és més fàcil que això tiri endavant. I després també ens falta la pota de la ciutadania. La gent comença a estar conscienciada, però si no anem tots de la mà no ens en sortirem, perquè realment l'esforç que hem de fer com a país és important a nivell doncs, de reducció de gasos d'efecte hivernacle, i ja dic, la majoria de coses que estem parlant passa per temes que d'una manera o d'una altra tenen a veure amb l'energia. Hem de millorar doncs, l'aïllament i tot l'equipament dels nostres habitatges, hem de millorar l'eficiència del transport, per tant, hem d'anar treballant en tots aquests sentits, i on anem tots una mica alineats,
o no ens en sortirem. I en aquest sentit, doncs, evidentment, també necessitem que les lleis, en aquest sentit, doncs, ens acompanyin. Jo, per la meva part, no sé si ho deixaria, he fet una, crec, una pinzellada, i potser l'únic que m'he deixat afegir, i crec que en aquest sentit doncs, també s'està fent, seria la part de les empreses. Jo he parlat d'administracions, he parlat de governs, però també tenim les empreses. Jo diria que, d'una banda, com que també hi ha aquest component econòmic, a part de moltes vegades també el component aquest de responsabilitat social, cada vegada més les empreses estan apostant per temes de sostenibilitat. També des de l'administració intentem, a vegades no tot el que podem, perquè ens agradaria doncs, tenir algun tipus d'incentius fiscals, però sí que, per exemple, a les empreses que aposten per lemes, doncs, intentem donar-los bonificacions amb determinades taxes, és a dir, les que fan, ja no el compliment de la llei, que això sí que doncs, hi estem molt a sobre, sinó aquells que fan algun pas més enllà de la llei de manera voluntària, com pot ser, ja dic, tenim distintius ambientals, tenim el distintiu EMAS, tenim acords voluntaris de reducció de CO2 o programes també de compensació de CO2. Doncs, a totes aquestes empreses, primer, intentem donar-los el màxim de visibilitat possible, però també intentem, dintre de la mesura que tenim, que moltes vegades és poca, doncs, que puguin tenir també incentius. I realment doncs, cada vegada més la resposta està sent més positiva i les empreses interioritzen tot el que fa referència a sostenibilitat, a lluita contra el canvi climàtic. No he parlat d'economia circular, però també seria un concepte que s'hauria de, que cada vegada també s'està introduint més i l'economia circular no deixa de ser un estalvi de recursos i entenent recursos, matèries primeres, energia, etc. Tot això és un tema que cada vegada s'està interioritzant més i per tant doncs, també ens ajuda en aquest camí que volem fer que al final moltes vegades l'hem d'acabar traduint en que el que volem és deixar un món millor als nostres fills. Per la meva part, doncs, jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies. M'ha agradat en particular l'exemplificació, no? Perquè jo recordo que fa molts anys, amb una de les xerrades que feia, em deien, si això que vostè diu fos veritat, com és que les empreses no ho fan? No va ser fàcil contestar això. I ara, diguem, ho traslladaria que, jo, si això fos veritat, com és que les institucions no ho fan? Clar, això és, diguem, és de lògica, no? Sobretot quan són petits, de grandets ja s'aprenen algunes coses, però de petits, després vas a l'Ajuntament o vas a un lloc, mira aquí, com tenen això, com m'heu dit que canvies les bombetes i aquests encara tenen, per exemple, no? Clar, és molt difícil de posar aquests a dir-los sí, però mira, per tant, és molt important això. Si no, hi ha moltes coses aquestes que es converteixen en la resposta correcta en un examen. I a partir d'aquí, fes el que vulguis perquè ja has aprovat l'examen, no? Per tant, insisteixo en això, no? És molt gratificant veure com hi ha tota una sèrie de coses que van convergint i que es va veient la necessitat de complementarietat i d'especificitat de rols d'uns i dels altres, no? Però cap a la mateixa direcció, no? Després, hi ha un aspecte molt important que també has dit, que no és qüestió de dir si el que estem plantejant és possible, sinó que el que estem plantejant com s'ha de fer, en quin ritme, quines prioritats. Vull dir, que llavors és un canvi de paradigma aquest, no? I, bueno, em sembla que ens en sortirem, que haurem sortit molt bé, no? Doncs moltes gràcies, no? Sí, ja hi va ser. Bé, haig d'excusar la senyora Cristina Castells, que li ha sigut impossible de venir, li sap molt greu. Llavors, en la franja horària que tenia, doncs, participarà el Gil Lladó i així doncs, ja recuperarem una mica de temps. Bé, doncs bona tarda a tots. Gràcies, Joaquim, i a l'organització del Congrés per convidar-nos. Jo soc en Gil Lladó, de la Direcció de Serveis Ambientals de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i bé, jo
comentaria només per començar que avui és un dia, no sé si avui al matí no he pogut ser a la sessió matinal, però és un dia feliç, evidentment, per tots els que treballem al món de l'energia, perquè hem sortit als mitjans des de primera hora del matí. Com que vinc així en representació institucional, no em mullaré cap a quina banda, diguem-ne, estic, però indubtablement doncs, que les coses es moguin en el camp del subministrament energètic públic, doncs és francament engrescador. Jo també crec que ens en sortirem. La meva presentació es centrarà en una de les línies de treball que tenim a l'àrea metropolitana de Barcelona, que són els edificis, la rehabilitació energètica d'edificis ENSEP, que agafant el guant del que deia en Joaquim, doncs, nosaltres a l'àrea treballem molt amb edificis propis dels nostres municipis, no? Justament per aquesta missió exemplaritzant que creiem que tenim. Llavors, bé, evidentment treballem en diferents àmbits, com els de la generació, doncs, amb temes de fotovoltaica de consum en edificis públics, amb els projectes que tenim de fotolineres laborals, però també en projectes de governança com temes d'ordenances tipus, precisament de l'operador metropolità municipal públic d'energia per subministrar als nostres municipis. Ens estem també posats en molts projectes amb fons europeus, com per exemple aquests dos que han sortit últimament, el projecte Xerpa de rehabilitació d'edificis públics, el projecte Refer, que ve de fons de la Generalitat, FEDER, de RIS3CAT. I finalment, en la qüestió de rehabilitació ENSEP, que és en la que em centraré avui, treballem amb la rehabilitació energètica d'escoles, per una banda, aquí és on hi ha aquest tema exemplaritzant, a nivell edifici, i després també hem començat una línia a treballar a nivell de barris, més a nivell estratègic municipal. La motivació, és a dir, suposo que us preguntareu per què ens centrem en escoles i barris. Bé, primer de tot perquè no, evidentment no tenim recursos il·limitats i hem de centrar els nostres esforços. Però centrats en el camp dels edificis, com tots sabeu, aquesta dada que és àmpliament difosa, però no per això menys interessant, de que els edificis a la Unió Europea suposen un 40% del consum i un 36% de les emissions de CO2. Aquest seria un primer motiu molt important. Però després també, i centrant-nos en el nostre paper com a administració pública, que és que tant les escoles com els barris, el teixit residencial, són edificis en què no es financia la rehabilitació energètica a través dels estalvis directament o a través de privats, a través d'ESCOs, etc. Els paybacks són molt complicats, hi ha molts condicionants, diguem-ne, que impedeixen que aquesta rehabilitació es doni. És per això que en aquests àmbits és on creiem que és important incidir, actuar, diguem-ne, des de l'inversió pública. El tema de la biomassa, el tema dels LEDs, com deia la Mercè, hi ha moltes tecnologies que han avançat molt, que són molt rendibles i que es poden finançar o amb els estalvis o amb ESCOs, etc. Aquest creiem que no és el problema principal on hem d'abocar els nostres fons públics en una primera instància. Llavors, una pinzellada molt ràpida, molt ràpida per l'hora que és després de dinar, sobre marc normatiu, dues frases només. El tema aquest d'ENSEP, de Nearly Zero Energy Building, prové, com sabeu, d'aquesta directiva de l'EPBD, de la Comissió Europea, que el que fixa és aquestes obligacions que ja tots tenim marcades aquí, que és que els edificis de nova construcció el 2018 han de ser ENSEP, els públics, i el 2020 privats. Què vol dir ENSEP? Doncs bé, es veu bé, no? Sí. ENSEP el que vol dir ho han de definir els estats, com tota directiva que s'ha de transposar al cos normatiu de cada estat membre. I aquí veieu el 2015 una imatge de l'estat de la transposició. En blau fosc els països que hi han transposat, en blau clar els països que estan transposant, que per tant avui, ara 2017, ja deuen tenir-ho aprovat, i la resta, que com veieu l'estat espanyol ens trobem a dins, doncs no hem fet els deures. Aquí hi ha un tema humorístic que és els països del nord, direu, ostres, ells tampoc ho han transposat, que estrany, no? Ves que els seus codis tècnics no són tan rigorosos i tan estrictes que no, és a dir, la directiva ENSEP els hi fa una mica els hi fa pessigolles, no? Llavors, bueno, estem en aquest estat i
intento fer una mica d'humor, però és una qüestió molt seriosa, perquè no transposar paralitza, no transposar no dona seguretat a cap dels actors que estem implicats. És a dir, per què algú, un actor que té aquesta responsabilitat de rehabilitar, ha de rehabilitar un factor 10, 90% de reducció de la demanda, si no hi ha una normativa que ho imposi, o si no hi ha una normativa... Ens està passant el mateix que ens passa amb el marc normatiu de l'autoconsum, no? Que al no definir-se estem paralitzats. Llavors, què fem? Des dels municipis, com fan moltes administracions també al nostre voltant, molts actors, creiem que hem d'assumir aquest lideratge públic, i en el nostre cas concret de l'àrea metropolitana tenim un context molt específic d'un parc edificatori molt dens, estem molt construïts ja, en el futur no hi haurà grans nous desenvolupaments a la nostra àrea, i és per aquest motiu que ens centrem doncs, en rehabilitació, no? Que a part també el repte respecte a l'obra nova és, com sabeu, és molt més important. Llavors, com us he anunciat al principi, parlaré de dues estratègies que seguim, la del model metropolità d'escoles ENSEP i, per altra banda, de les estratègies ENSEP integrals per municipis metropolitans. En primer lloc, escoles. El 2015 vam engegar un primer estudi en tres escoles de municipis de l'àrea, centrats en el segell Passive House, un segell, com sabeu, alemany, que dona molta importància a temes com la qualitat interior de l'aire, reduccions de demanda molt importants, etc. Clar, com que no tenim una transposició, vam anar a mirar els segells existents, com s'adaptaven al que és la construcció passiva o la construcció de baixa demanda, i vam trobar que el Passive House havia estat acceptat en diversos fons FEDER com un equivalent a l'estat espanyol d'ENSEP. Clar, això fa 2 anys, les coses estan evolucionant molt, però en aquell moment semblava que era una bona alternativa. Com veieu les dades en general, els consums són bastant alts, curiosament la més antiga de l'any 74 és la que té el consum més baix. És una escola que el Garrofer de Viladecans que havia treballat molt temes d'Euronet 50-50 amb la Diputació i que per tant havien ja reduït el seu consum a mínims d'ús, diguem-ne. Però també és la tipologia paradigmàtica, que no sé si ho veieu bé, però són aquestes escoles planta en bac del baby boom dels anys 70 que se'n van construir en el mateix motlle, però moltíssimes, i que són escoles amb deficiències energètiques importants. La més moderna, és veritat que aquesta és una escola com molt extensa, amb una planta molt, amb molta solera, en una zona boscosa, té sistemes més avançats i és més consumidora. A veure... Val, llavors, què vam fer en aquestes escoles? Vam fer blower door test, assajos d'estanqueïtat, vam medir la qualitat de l'aire interior, que, com podeu veure, doncs, clar, a les escoles és un tema especialment important, no? Això són moments del dia en què no ventilem, tenim a 30 motorets a dins d'un espai molt tancat que van generant CO2 i que arriben a puntes de 4.000 parts per milió quan el que recomanen la majoria d'institucions és que no ens passem dels 1.000, no? I a més això era un dia de tardor, un fred no gaire rigorós que naturalment la gent ventila, no? Us heu d'imaginar l'ús d'una escola que no hi pensen a ventilar. Fa molt fred, fem classes a Menorac, no obrirem. Doncs, bueno, el tema de qualitat de l'aire interior és un tema important, evidentment. Llavors vam avaluar tres categories, un Passive House adaptat a la Mediterrània, un Passive House estàndard i una qualificació B. Sempre amb aquesta filosofia d'anar assajant, no? A falta d'una metodologia, d'una transposició clara. Els criteris que veieu aquí són els criteris de certificació d'aquest Passive adaptat. Com veieu, són demandes molt baixes, hermeticitat molt exigent, i aquest mediterrani, aquesta adaptació mediterrània, va consistir en pujar un grau aquesta freqüència de sobreescalfament de 25 a 26, perquè si no teníem coses sense sentit, no? Com posar equips de clima, de refrigeració, en una escola a Viladecans, al Delta del Llobregat, no? Que no ens semblava gaire raonable, a més en mesos en què el centre doncs, està tancat o té molt poc ús. Llavors, aquests són una mica els resultats. No? Obteníem demandes de calefacció, reduccions de demandes de pràcticament un ordre 10,
El cost de la rehabilitació en aquestes dues, Garrofer i Sant Adrià, que són plantes, són edificis bastant compactes, com veieu no és gaire més alt que el d'una rehabilitació comuna, i els paybacks, els períodes d'amortització, estan calculats amb el Parer Crece, que clar, també és... Quan el Parer Crece funcionava i el govern de l'Estat no estava en funcions, doncs era un programa d'ajuts molt atractiu. Just quan vam acabar l'estudi, el govern va entrar en funcions i el Parer Crece no s'ha renovat. Confiem que ara es renovi. Tot i així, l'Ajuntament de Viladecans ha decidit tirar endavant el projecte i ha acabat l'executiu i ara començarà a executar les obres. Per tant, es pot dir que a curt termini tindrem la primera escola rehabilitada a ENSEP a l'àrea metropolitana. Llavors, el que hem fet a continuació, tot això era una mica de context, hem recorregut fins ara, el que hem fet enguany és, ara que les coses sembla que a l'Estat espanyol es comencen a definir, tenim esborranys, tenim intuïcions, experts que ens parlen, el Ministeri, que ens diuen doncs, que el nou codi tècnic que s'ha d'aprovar aquest 2017 sembla que anirà en una certa direcció, no? De reducció de demandes, de, sobretot molt lligat a la certificació energètica d'edificis. Llavors vam posar-nos a prova novament, en aquest cas amb aquesta escola a Pallejà, que és una altra escola dels anys 70, aquesta tipologia en BAC, orientada arbitràriament, és a dir, la major insolació, les majors obertures estan al nord i el sud està totalment tancat. No estic sent excessivament crític, em poso en la pell dels responsables del moment, que havien de construir no sé quantes mils d'escoles i que potser no tenien el temps d'anar a l'emplaçament, no sé, mirar... Però realment al sud sabem tots on està, no? No cal... Però bé, en fi. Com veieu, els consums de partida en aquest cas són alts, 120 kWh a metre quadrat d'any, per tant teníem un cert recorregut, tot i que en aquest edifici la demanda era bastant baixa, està també bastant envoltada de bosc, etc. Aquí bueno, vam fer el mateix, simulació amb Energy Plus, eines, etc., termografies... I llavors, en aquest cas, el nostre ENSEP, que és el que està convergint, el que sembla que s'aprovarà el 2017, anem temptant el Ministeri, és aquesta reducció respecte a l'edifici de referència de com a mínim un 35% per edificis terciaris, per tant, el nostre cas, certificació de consum i CO2 a una A, i la producció renovable, clar, tenim aquest llindar del 70% per ACS, doncs, com que aquí no teníem cap pista del Ministeri, vam dir doncs, que la fotovoltaica com a mínim també fos d'un 70%. S'està intentant també transposar un estàndard per tot Europa de forma molt paramètrica que incorporant simplement valors climàtics, etc., sigui molt fàcil obtenir el que és ENSEP, no? A quanta distància d'estar la renovable, transmitàncies, aïllaments, però bé, de moment hem agafat aquesta xifra que al final és molt raonable i prou important, diguem-ne, respecte a on estem ara. Els resultats. Aquí vam aconseguir un 60% de demanda, que és bastant inferior a les escoles que us he ensenyat primer, perquè la demanda aquí de partida era bastant més baixa. Aquí estàvem sobre els 65 kW i hem baixat fins a uns 24. Al Passive House estàvem a 90-100, a les tres escoles primeres, i baixàvem fins per sota de 15. En aquesta de Pallejà ens hem posat en 24, creiem que és un prou bon punt de partida, perquè si no també els números s'escapen molt. L'amortització és similar, aquí ja l'hem comptat sense Parer, som conservadors, el govern ja no està en funcions, però el Parer encara no ha sortit, hem trucat a la porta d'IDAE, però nosaltres creiem que sortirà i per això els nostres estudis, els nostres projectes, els fem molt enfocats aquí, perquè és un programa molt útil i molt apropiat per aquests edificis, no? Que financien fins a un 50% de la inversió a fons perdut i després pots ampliar fins a un 30% més amb crèdits a interès zero. Per tant, és una opció que recomanem molt als nostres municipis. Aquest quadre de pressupost us l'he posat perquè també és, bueno, és un aprenentatge que ara em direu que és molt obvi, però que al principi no hi vam afinar tant, que és que les escoles són llocs on només es pot treballar 2-3 mesos a l'any, no? I per tant has de preparar els teus projectes de forma molt...
que es puguin fer intervencions en aquests 3 mesos de forma molt estanca, no? Que no et quedi una finestra mitja allà, per dir alguna cosa, sinó que tota la part de fusteries, aïllaments, vagin en un mateix paquet, no? I una mica la conclusió aquí amb el tema de les escoles és que hi ha un gran potencial de replicació. Només amb aquestes escoles dels anys 70 tenim camí per fer i anem guanyant experiència, anem guanyant coneixement sobre com hem d'afrontar una rehabilitació en ZEP, per tant, és una bona línia a seguir, i que tenen un gran potencial de millora energètica, és a dir, són edificis energèticament molt precaris, a part de que diguem, les preexistències de l'edifici, de l'orientació, de les obertures, doncs, ens donen molt, molt potencial de millora. I després també dos aspectes que ens agrada remarcar sempre, que és que amb aquests projectes el que fem també és que aquesta sensibilització respecte al concepte en ZEP vagi calant, no? Vagi tant els responsables polítics municipals com tècnics, vagi avançant, i que al final del que estem parlant és de més confort tèrmic i de més qualitat de l'aire interior, no? Estem parlant de que els nostres nens no facin classes a menorac, que és una cosa que passen en escoles per aquests problemes, doncs, dels nostres edificis, que són antics, que no estan ben adaptats als estàndards que caldria, i sobretot de qualitat de l'aire interior, no? és un tema important. Llavors, la segona part de... Sí, molt ràpid. La segona part de la meva presentació està referida a municipis, estratègies en ZEP a nivell barri o a nivell municipi més estratègic. Aquí el que m'ha agafat, com veieu a la imatge, és el cas de Badia. Badia en ZEP 2025, li diem el projecte, i que el que pretenem fer és definir i provar, diguem-ne, un model d'actuació, de rehabilitació integral en ZEP, però a una escala ciutat-barri, no? És a dir, per una banda hem començat a treballar a escala edifici, però després ens vam adonar que si treballàvem també a una escala més estratègica, més gran, més integral de municipi, doncs podíem tenir inputs d'una banda i de l'altra que enriquien enormement el procés. El primer que hem fet, novament, és definir què és en ZEP, perquè encara no ho sabem, i en aquest cas, com que l'objectiu és tan gran, no?, de rehabilitar en ZEP tota una ciutat, en aquest cas Badia, vam creure que adaptar-se a la certificació energètica d'edificis actual era el més adequat per a tots els actors que havien d'intervenir. Llavors, aquí el més raonable era una B per demanda, calefacció i refrigeració, i una A per consum i emissions, que això sí que era més raonable. L'horitzó, Badia té la particularitat que l'HPO s'acaba el 2025 i per tant era una oportunitat abans de que el mercat es liberalitzi de fer una feina molt, molt ben feta. Vam caracteritzar el parc edificatori. La gràcia que té Badia, com veieu a la imatge de la vostra esquerra, és que hi ha dues tipologies, pràcticament uns blocs lineals i uns blocs que n'hi duen en estrella, i per tant és molt fàcil amb poc esforç tenir una caracterització bastant fiable. Vam fer simulació energètica, aquestes són les dades de demanda, al voltant de 30 kWh a metre quadrat i any, és baix, és molt baix. Concretament Badia va estar construïda amb una tipologia de fàbrica francesa als anys 70, per tant molt avançada, però igualment s'ha anat treballant en els edificis residencials del nostre país des de que es van construir. Llavors, el pla director, per una banda propostes de rehabilitació, aquestes són les propostes que veieu per arribar a aquesta BBAA, envolupant, no?, fusteries, aïllament en façana i en coberta. Això ens permet passar al llindar de la B, i després per arribar al llindar de la A afegim sistemes actius, solar tèrmica per una banda i fotovoltaica per l'altra. Clar, això és amb el Hulk, que ens dona els valors que ens dona, però després tenim l'Energy Plus o programes, diguem-ne, que ens permeten afinar més, que ens permeten, per exemple, simular que les persianes es tanquen quan tenim molta insolació. Això el Hulk no ens ho permet. En programes com aquests, doncs, podem ja afinar molt més, doncs, aquestes reduccions de demanda, que com veieu, calefacció estem al voltant del 70%, etc. Llavors, també molt important i molt ràpid per no passar-me del temps, a part de les propostes de rehabilitació, que això no és gens innovador, és una cosa que ha fet tothom, no?, de parlar d'ecobarris, de rehabilitacions verdes, sostenibles de ciutats, un pla de negoci, no?, perquè si no això se'ns quedava en un calaix. Això és el valor total, la quantificació de la inversió, 60 milions d'euros pràcticament, que són 11.000 per habitatge. I aquí
Si pots tirar el zoom enrere perquè s'acabi de veure tot, el que veieu és que per zero inversió pública, un 25% o un 50%, els TIRs són molt negatius. Els TIRs típics de 15-20 anys, que és 15-20-30 anys, que és el que dona una entitat financera comuna, els TIRs són molt negatius i els paybacks molt, molt alts. Amb un 50% d'aportació pública ens posem en 18 anys i el TIR no és positiu fins als 30. Llavors el que vam fer per no rendir-nos d'aquests números tan durs és fer una batuda des del món financer més convencional bancari, capital risc, fins al més alternatiu de cooperatives d'energia, no? Ens vam entrevistar amb uns 50 actors i vam fer aquesta taula de resum per veure els imports màxims, les garanties, els terminis. Hi ha entitats que es posen a treballar amb comunitats de propietaris, n'hi ha que no, n'hi ha que es posen a treballar amb tot el municipi perquè diuen que això els dona una imatge molt positiva a la seva entitat. És a dir, que agafant una mica d'aquí d'allà, vèiem que podíem arribar-ho a trobar. I finalment, aquesta programació d'inversions fins a 2025. Començant per les energies renovables, els sistemes actius, que bé, normalment sempre no, ens omplim la boca de que s'ha de fer al revés, que hem de començar per reduir demanda, llavors un cop ho tinguem, mirar què és el que ens falta per cobrir amb sistemes actius, amb renovables, però en aquest cas són aquests blocs de 15 pisos, molts veïns, llavors el plantejament és començar a actuar per la coberta, que a més és on tenim els millors paybacks, amb la fotovoltaica, amb la solar tèrmica, sobretot amb la fotovoltaica. I a partir d'aquí doncs, anar generant, diguem-ne, la sensibilització que ha parlat la Mercè, no? Diguem-ne, tot la implicació i el que els veïns es vagin apoderant d'aquesta rehabilitació i començar a fer doncs, ja la rehabilitació de l'embolcall, que a més, per cert, has de posar d'acord a tots els veïns. En canvi, en aquest cas, amb les cobertes, doncs, les podem utilitzar i que siguin cobertes ja generadores des del principi. Clar, amb la conclusió una mica d'aquest estudi és que el clima és massa dur per no actuar, però massa suau per pagar la solució, no? Amb els estalvis. Que és, clar, a Noruega, a Dinamarca, el clima és massa dur i és tan dur que amb l'estalvi ens ho paguem. Aquí els números eren crítics d'estalvi anual per la rehabilitació. Llavors, és viable aquesta actuació si es superposa a altres, no? Si aprofitem patologies, si aprofitem retirades d'amiant, si aprofitem temes més urbanístics, no? Doncs, per exemple, Badia és un municipi que està a 10 minuts de la UAP, però els pisos que es venen ara es venen a 60.000 euros i a Cerdanyola, Sabadell, Barberà es venen a 120.000, no? I estan a 10 minuts a peu d'una de les 100 universitats més importants del món. S'han d'aprofitar aquests factors que no són estrictament energètics, perquè si no, no podem finançar els 11.000 euros aquests que hem vist de rehabilitació energètica pels 2 milions d'habitatges que hi ha a Catalunya, això el pressupost públic ni pot, ni jo crec que ho ha de portar, no? Llavors, a l'àrea metropolitana, com veieu, tenim un potencial de replicació molt important, tenim molts polígons d'habitatges que no s'han tocat pràcticament, que s'ha d'actuar i que no tenen unes grans condicions energètiques. Llavors, ja última diapositiva per acabar. La conclusió una mica és que amb escoles tenim aquest problema també del baseline de consum baix, no? Que no tenim climatització, estem tancats la meitat de l'any, festius, vacances, etc. Però tenim un problema de desconfort tèrmic evident. En barris, la demanda energètica, la propietat està molt atomitzada, per tant també és problemàtic actuar, no? Amb l'illa eficient de Barcelona, de l'ECRE, s'hi ha treballat molt i és complicat avançar. Però en canvi, és a dir, per on tenim això, però tenim la situació que tenim pobresa energètica, per tant hem d'actuar. Tant a escoles com en barris, el tema del baseline, el tema de la demanda, fa que tinguem uns paybacks inassumibles, no? Costa molt, com us deia al principi, que un privat, que una ESCO, que amb els propis estalvis ens ho paguem. Però, encara que sigui difícil, hem de complir aquests objectius en ZEP, que d'aquí poc seran obligatoris quan transposem. I per tant, amb tota aquesta casuística, creiem que en aquests dos sectors és important que hi hagi un impuls públic per aconseguir doncs, que aquests números de 40% de consum, de 36% d'emissions del nostre parc edificatori es vegi reduït. I res més, moltes gràcies. Qualsevol pregunta, sabeu on estem. Les preguntes les farem.
M'ha semblat molt interessant la valentia que teniu de ficar-vos en les coses difícils, no? I concretament que en un barri d'aquests que hi ha dificultat de pagar l'energia, doncs que no hagin de pagar energia, sembla que és això molt, molt radical, en el bon sentit, no? El que has parlat dels països aquests que no han agafat no han actualitzat la legislació, jo recordo d'haver estat en un congrés a Bonn, quan Bonn era el capital d'Alemanya, un congrés en què hi havia 700 persones, la majoria arquitectes, que en allí es va concloure que el repte no era fer un ENSEP, sinó que fossin exportadors d'energia. Ho dic perquè entenguem què vol dir que aquests estan ja molt més enllà de que... I si Alemanya es podia fer això i ningú va criticar-ho perquè va trobar-ho normal que al final explicar ENSEP que no calia anar a un congrés, no? El camí que es pot recórrer i que bastant d'aquest l'hem de recórrer. Bé, moltes gràcies. Em sembla que ara aquí hi ha... La Maria és? No ho recordo de memòria ara. Ja ets tu o la... No, no. Bueno, hola, bona tarda. Primer de tot agrair als organitzadors del quart congrés d'Energia de Catalunya i al Comitè d'Experts per haver acceptat la nostra proposta i bé, realment ens ompli molt d'orgull estar aquí, sobretot a mi en representació de les agències locals i regionals de Catalunya en aquest congrés. Per a passar les diapositives? Sí? Bé, primer que res, abans de començar a explicar quin és el paper de les agències d'energia, m'interessaria deixar clar què s'entén per agència d'energia. S'entén tot organisme vinculat a través dels seus òrgans de govern a una administració pública, ja sigui Ajuntament, Consell Comarcal, Consorci Públic, com és el cas de la de Terres de l'Ebre, Diputació, Generalitat, i que té uns fins de promoció d'un ús racional de l'energia a diferents nivells. I les característiques que tenen totes les agències d'energia, sigui quin sigui el nivell que estiguen, és el foment de l'estalvi i l'eficiència energètica, ús i coneixement de les energies renovables i optimitzar la qualitat dels serveis relacionats en aquest sector. Entonces, on s'hi troben les agències d'energia? A nivell català, i segons les dades facilitades per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, tenim 11 municipis que es consideren agència d'energia, entre els quals hi ha les quatre capitals de comarca, Reus, Terrassa, etc. I 17 que són consells comarcals, que estan dins dels consells comarcals, gairebé totes, com podeu comprovar, que és el que es veu colorejat de color blau més fosc, a la província de Girona i Barcelona. I després tenim una així més peculiar, que és l'Agència d'Energia del Copate, vinculada a quatre comarques, les Terres de l'Ebre. El Copate està format per quatre consells comarcals, els quatre del sud, Baix Ebre, Montsià, Ribera de Terra Alta. És un ens bastant nou, del 2015, potser us sona més el nom de CODE, que el CODE és un consorci que va néixer a finals dels anys 80 per un tema de control del mosquit al Delta de l'Ebre i a partir d'aquí va anar evolucionant i realitzant altres tasques relacionades amb temes ambientals, com és gestió de residus, també en temes de sanejament, aigües, depuració, la gestió de les depuradores, entorn natural, paisatge, protecció d'incendis, eficiència energètica i renovables per mig de l'Agència d'Energia. I tota aquesta experiència i aquest recorregut van fer que fos el mateix CODE, actualment Copate, qui promogués la candidatura, redactés la proposta de candidatura de reserva de la biosfera Terres de l'Ebre de la UNESCO, que realment es va atorgar el 2012. Passant a la següent, no em passa? Sí. Un poc, ja centrem-nos en l'Agència d'Energia, neix el 2005, per els seus inicis és per controlar per emmagatzemar o per distribuir després uns estudis energètics que van subvencionar l'ICAEN en l'enllumenat públic i les dependències municipals. El 2007, és a dir, fa una dècada, es comencen a introduir els primers subministres i les primeres factures d'electricitat al programa de comptabilitat energètica. I el 2010 es firmen els convenis amb els ajuntaments.
L'àmbit d'actuació, quan érem CODE, érem les comarques Baix Ebre i Montsià. Actualment ja estem ampliant els nostres serveis a la totalitat de Terres de l'Ebre. Un poc he fet la introducció. L'objectiu principal de la meva comunicació serà explicar, en base a l'experiència d'aquesta dècada que portem com a agència d'energia, com podem contribuir des de la nostra humil posició i els recursos que disposem a implementar de manera satisfactòria les accions que ens faciliten les polítiques europees en matèria d'estalvi, eficiència energètica, diversificació dels recursos energètics i mitigació del canvi climàtic. Una de les funcions, per no dir una de les funcions més importants, és la del seguiment dels consums energètics municipals, control de la facturació. Aprofundiré molt en el que són les accions o que realitzem més a l'Agència d'Energia. Tot i això, també vull agrair la informació que m'ha passat a l'Agència d'Energia d'Osona. Aprofito la seva incondicional col·laboració i també he aprofitat alguna de la informació que m'ha passat i, per tant, gràcies al Gil i al Joan. Pel que respecta a aquesta primera funció, és molt important tindre dades de consum per poder avaluar i després prendre decisions de cara cap a on volem anar. I tindre un programari on introduir aquestes dades per després poder-les tractar és completament necessari. Aquí, en el nostre cas, utilitzem el GenWeb i portem el seguiment d'unes 1.500 pòlisses d'electricitat en 31 ens municipals. S'importen mensualment totes les factures i s'analitzen. I a partir de totes aquestes comencem a fer anàlisis, com poden ser anàlisis d'optimització de la contractació. Aquests anàlisis permeten estalviar bastant als ajuntaments. En aquest cas tenim una anàlisi d'un subministre d'electricitat que té contractats 90 kW de potència. Realment no necessita tant, ja com veieu al gràfic de dalt. Té una potència sobredimensionada i realitzant una optimització d'aquesta potència baixant-ho a 20 té estalvis de 6.000 euros l'any en IVA inclòs. I clar, són estalvis que tenen anualment 6.000 euros l'any. És a dir, que és molt important estudiar aquest tipus de dades i actuar, ja que durant aquests anys s'havia, no es mirava, i des de que el terme fix va augmentar molt, hem començat a fixar-nos molt en aquest aspecte. I també al contrari, també hi ha centres que tenen una potència que els faria falta més potència i per tant estan pagant recàrrec. I aquí ve quan se'ls demana un augment, has de preparar projectes, butlletins, i bé, en aquest cas és un centre que té 40 kW i l'òptim seria 70, però no haver de pagar aquests recàrrecs. Des del 2013 que estem realitzant aquestes actuacions a les comarques de Baix Ebre i Montsià, hem arribat a estalviar, comptant els 4 anys i amb els estalvis acumulats, 429.700 euros anuals. És a dir, el primer any, que va ser el 2013, vam aconseguir uns 78.000, el segon 160 més els acumulats de l'anterior, el tercer 150 i l'any passat ja, les tasques ja les teníem bastant fetes ja, i solament 40, però s'ha de dir que és una tasca que s'ha de fer contínuament perquè els centres, les dependències canvien d'ús, és a dir, potser no hi treballava ningú i ara hi treballen, a l'igual hi ha maquinària nova, la tecnologia canvia, és més eficient, per tant pots baixar la potència, és a dir, que ha d'haver una anàlisi contínua d'aquestes dades. Després també es fan reclamacions a companyies, si hi ha errors en la factura i es fa un informe anual de possibles millores de tots els subministres i es fan propostes. Després, passant ja al següent punt, que és estudis i redacció de plecs per a la introducció de tecnologia més eficient en instal·lacions i dependències municipals. Aquí també, no explicaré els 10 punts perquè si no podríem estar-nos tota la tarda, però aquest punt també m'agradaria incidir bastant perquè durant aquests últims 5 anys ha estat i continua sent realment una funció que té molt, que a l'Agència d'Energia li ha suposat molt d'esforç i té bastant de pes.
i consisteix en donar un servei d'acompanyament en tot moment a l'Ajuntament que vulgui introduir tecnologia més eficient a les seves instal·lacions. I aquests anys de difícil endeutament per a tots els ajuntaments, la figura que s'ha trobat que sí que era més idònia, no com en el cas que explicava el Gil, que ells no podien, en aquests casos, sobretot en temes d'enllumenat i en municipis més grans, sí que la figura d'empresa de serveis energètics ha quallat. I per tot això, per què? Perquè hi havia una necessitat urgent de reduir el consum energètic, reduir contaminació lumínica per complir amb el Real Decret, també complir amb el Real Decret d'Eficiència Energètica. Necessitaven invertir per la millora de l'eficiència, simplificar la gestió de les instal·lacions i portar a terme tots aquests objectius sense incrementar la despesa i sempre, quan fos possible, que en molts de casos sigui possible, obtenint un estalvi des de l'inici. L'Agència d'Energia aquí ha tingut, en les diverses licitacions que ha estat, diversos papers. No? Des de prèvia a la contractació de l'AES s'han actualitzat o realitzat l'auditoria energètica, s'han realitzat treballs complementaris, ja sigui del tipus d'estat de les llumeneres, en quin estat es troben els quadres de comandament, línies elèctriques, fotometries, il·luminàncies. Després també es redacta el plec tècnic i es dona suport a l'administratiu i una vegada ja està a l'exposició pública, es presenten les ofertes, també fa un ajut als serveis tècnics per a l'informe final de valoració d'aquestes ofertes. I quan l'empresa de serveis energètics es troba contractada, es pot fer el seguiment de la implantació de la inversió, és a dir, com s'està implantant la tecnologia, com s'està canviant la vella per la nova, i fer el seguiment, que això sí que es pot continuar fent via programa de comptabilitat, de si els objectius que estaven marcats des de l'inici s'estan aconseguint. Aquí tenim el cas més recent, que tampoc no aprofundiré molt perquè encara no s'han acabat de redactar de tots els plecs, que és el cas d'eficiència energètica a l'enllumenat públic de Sant Carles de la Ràpita. Sant Carles de la Ràpita és un municipi en un enllumenat en molts de colors, com podeu veure. També té en roig vapor de mercuri, és a dir, que encara té llums que ja estan fora del mercat, ja no es podien encendre, molt de vapor de sodi, que és el de color taronja, i després algo de llum blanca, alguna cosa de LED, i a l'Ajuntament li interessava molt poder introduir la tecnologia LED. Entonces, la proposta que se li ha fet des de l'agència és totes les lluminàries obsoletes passar-les a tecnologia LED i les que encara, perquè clar, n'hi ha algunes que eren crec que eren de principis del 2009-2010, aquestes substituir-les per llum de descàrrega a los generadors metàl·lics. Per tant, el que és el municipi se li quedarà en un cromatisme, en una llum blanca càlida, tot uniforme i bé, amb uns carrers més ben en més llum, però en molt més en molts menys consum energètic. Un dels casos que va ser per a nosaltres un repte bastant gran va ser el cas de l'enllumenat públic de Tortosa. Tortosa és el municipi més gran de Terres de l'Ebre, té 8.050 unitats de punts de llum, repartits en 183 quadres d'enllumenat, i aquí l'Agència d'Energia va estar en tot moment acompanyant l'Ajuntament. L'auditoria es va actualitzar el 2012 i no va ser fins a inicis del 2014 quan es va formalitzar el contracte. És a dir, que són processos bastant llargs en què has d'esforçar-te molt i bé, en el cas de Tortosa els resultats al final diuen que ha merescut la pena tot aquest esforç. No? L'estalvi anual es va preveure en un 58%, el contracte amb l'empresa adjudica guanyadora, que en aquest cas és CCAXA, són 12 anys, i bé, amb una inversió de 1.923.000 euros, quasi dos. Es van substituir totes les llumineres obsoletes per llumineres més actuals i que complissin amb totes les normatives. I bé, totes les actuacions segueixen totes les normatives. Se va implantar el sistema de regulació per reactància autònoma a tots els punts de més de 70 watts o més de potència i un sistema informàtic per a gestió energètica a l'enllumenat.
la part així més complicada, que és l'adequació de quadres de comandament i línies. Actualment, a dia d'avui, encara es necessita bastanta inversió. Per tant, és un tema que moltes vegades prioritzem l'eficiència energètica i després veiem que els temes de seguretat, sobretot en enllumenats, que són bastant antics, és també molt important estar-hi damunt. Aquí, segons les dades del GenWeb, podem comprovar que realment s'han complert aquests objectius. Podem veure els consums de l'enllumenat públic de Tortosa des del 2011 fins a l'actualitat. Anem cap al 2011 perquè 2012 i 2013 van ser els anys realment de molta crisi i es va optar a molts ajuntaments, no solament a Tortosa, per apagar llums. Per tant, no són anys en què poguéssim comparar els consums actuals en aquests anys anteriors. I el 2014 és l'any que es va començar a fer les actuacions. Si ho comparem amb el 2011, que és un any en què els consums eren els de l'antiga instal·lació, s'arriba a una reducció de consum superior al 50%. Una altra de les licitacions que es va fer així curiosa va ser un contracte agrupat de quatre municipis petits de la comarca del Baix Ebre. El contracte es va fer per mig del Consell Comarcal del Baix Ebre i bé, tecnològicament és un contracte molt similar al de Tortosa, a diferència que aquí se feia la regulació de totes els punts de llum en tots. Les reactàncies eren autònomes, són autònomes en tots els punts de llum. L'avantatge d'un contracte S agregat és que de manera individual tots els municipis tenen pocs punts i per tant probablement ni haguéssim pogut realitzar el concurs ni s'hagués potser presentat cap empresa per tindre tan pocs punts de llum. I l'inconvenient d'aquest contracte, nosaltres que l'hem viscut, és que hi ha molts d'actors implicats, l'administració supramunicipal, el Consell, que és qui ha fet el contracte, els ajuntaments, l'empresa licitadora, i si Tortosa es va allargar dos anys, en aquest cas el que és des del preparament de la documentació fins que l'empresa acaba quedant-se i realitzant la inversió, aquí van ser tres anys, vull dir que són processos llargs. I bé, aquí un resum de les sis licitacions en les quals nosaltres d'una manera o altra hem estat aportant algo de feina i en total dels sis enllumenats, no, perquè són pobles petits, serien més enllumenats, són nou enllumenats, han hagut estalvis de 6 milions de quilowatts a hora a l'any, que això traduït en euros és més d'un milió d'euros a l'any, i va inclòs perquè els ajuntaments no s'ho desgraven, i traduir-ho això a temes més ambientals són 3.000 tones de CO2 a l'any estalviades a l'atmosfera i això, més d'un milió d'euros l'any estalviats. Jo no sé cap on t'haig d'apuntar per a canviar. Aquí. Bé, ja passant a tres punts, en aquest cas sí que aquí m'ha passat bastanta informació el que és l'Agència d'Energia d'Osona. És la part aquesta d'autoconsum. Bueno, aquí us poso un exemple de dos instal·lacions d'autoconsum. Aquí dir un poc que totes aquestes tecnologies actualment són presents i que són completament necessàries i que la transició energètica en un model renovable actualment és possible, però és que hem de començar a caminar ja. Aquí hi ha dos exemples de l'Agència Local d'Energia d'Osona, dos exemples molt petits, quan ja hauríem de tindre molts més exemples a les nostres dependències o que s'hauria de veure molt més. En aquest cas hi ha un autoconsum fotovoltaic a un centre cívic i una escola. I bé, el primer una producció anual de 2.000 kW, té un estalvi anual d'uns 600 euros i una autosuficiència del 25%. Se va posar en funcionament a l'octubre del 2015 i va tindre un 100% de subvenció. El segon cas, que és a una pèrgola, a una escola, en aquest cas són una producció anual de 6.000 kWh, un estalvi d'uns 1.600 euros, una autosuficiència d'un 20% i una inversió de prop de 20.000 euros, subvencionats 3.500.
passats ja a una altra de les funcions que té l'agència, és educació ambiental en matèria d'estalvi i eficiència energètica. Aquí, bueno, només és explicar ràpidament un exemple del que fem en temes d'educació ambiental, perquè des d'això és molt important arribar també als més minuts, que són després els qui s'encarreguen de portar-ho a casa i d'explicar als seus pares i fer-se responsable d'aquests estalvis i d'aquesta eficiència a casa d'ells. És un taller que estem començant a impartir en aquests moments, que li importa el nom de Patrulla Bats, que consisteix en unes caixes pràctiques, bueno, que sí que es poden tocar. És un material per aprendre sobre consum vampir de l'estambai, consum vampir dels carregadors que es troben endollats, com l'energia solar sí que realment funciona i s'engeguen llums, quines tipologies de làmpades podem trobar i tancaments i calefacció. I bé, per últim també és un altre tema que agraeixo a l'Agència d'Energia d'Osona haver-me passat la informació i que últimament, bueno, per desgràcia, és molt candent, és el de la pobresa energètica. A l'Agència d'Energia d'Osona, en concret, estan realitzant un projecte que es realitzen diferents actuacions dins d'aquest projecte de pobresa energètica i una és tallers pràctics o formatius de com estalviar diners a les nostres cases en la factura energètica. Després també realitzen visites d'avaluació energètica a les llars amb dificultats econòmiques, actuacions energètiques agregades, és a dir, doncs fan compres agregades d'estufes de pèl·lets, compres agregades d'il·luminació eficient, d'electrodomèstics. També segueixen un protocol d'actuació contra la pobresa energètica entre el Consell Comarcal i una empresa d'allí, elèctrica, que és Estavanell. I bé, s'estableix un protocol d'actuació que s'enmarca en el context de la llei 24/2015 de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Entonces, tot a nivell organitzatiu, les agències d'energia de Catalunya som convocades uns dos cops a l'any per l'Institut Català d'Energia i Diputació de Tarragona, que són els òrgans que ho coordinen, en el que s'enmarca com a nom Club del Pacte d'Alcaldes de Catalunya per una energia sostenible local. En aquest club es reconeix el paper de les agències locals i regionals com a element clau per a participar i coordinar l'acció local del pacte. Es crea un espai regular de trobada entre les agències per reunir intercanvi d'experiències i són coordinades entre Diputació i ICAEN. En aquestes trobades se detecten els punts forts, les actuacions d'èxit i de manifestar les problemàtiques comunes de les agències locals per a finançar el capítol de personal. És a dir, és una de les problemàtiques que sempre recurrentment estem dient que ens és molt, molt difícil a les agències poder mantenir el personal. I se reclama també en ell, en aquestes reunions, les agències com a actors principals en la redacció i seguiment dels PAEs. Ja que, bueno, en el cas, per exemple, de les Terres de l'Ebre, els plans d'energia sostenible es troben en redacció per mig de la Diputació de Tarragona i que és una llàstima que, tot i la predisposició de l'agència i la experiència i la informació que disposa, doncs no s'hagi pogut aconseguir aquesta cooperació tan buscada. Tot i que en altres territoris catalans sí que s'aplica aquest principi de subsidiarietat i les agències d'energia són considerades com a ens pròxims i coneixedors de les problemàtiques en matèria d'energia i redacten i fan el seguiment dels plans. Per últim, bueno, a part de totes les funcions esmentades i algunes que no he explicat, l'Ocupate també col·labora en projectes europeus com és el Life Cleanomics, coordinat per la Diputació de Barcelona. És un projecte bastant engrescador que la finalitat del qual és augmentar la resiliència de les entitats locals mediterrànies a partir de la intervenció en tres territoris. Reserva de la Biosfera del Montseny, la comarca del Penedès, la Reserva de la Biosfera de Terres de l'Ebre. I tot això al voltant de tres activitats econòmiques significatives, com són el turisme, l'agricultura i les explotacions forestals. Terres de l'Ebre se'ns planteja en això de l'adaptació realment tot un repte afrontar el canvi climàtic, ja que és un dels territoris més vulnerables i on s'hauria de realitzar un esforç d'adaptació més gran.
El compromís encara és major si tenim en compte que és reserva de la biosfera. I bé, per realitzar un breu resum, ja acabem. Les agències locals i regionals d'energia són reconegudes com a organismes que generen, impulsen i executen polítiques energètiques. Les accions executades per part de les agències es troben en la línia en les polítiques europees i molt sovint sense estar als PAEs o els plans d'acció sostenible d'energia o els plans d'energia i clima redactats, és a dir, que les agències d'energia realitzen les seues tasques encara que no hi hagi un pla redactat detrás, és a dir, que segueixen la línia de les polítiques europees i disposen de les eines suficients per portar el seguiment de tots els compliments aquests que Europa exigeix. Des del que comentàvem, que s'ha d'aplicar aquest principi de subsidiarietat en la redacció i seguiment o en totes les accions que es facin en matèria d'energia o canvi climàtic. I és necessari trobar un marc conceptual per a totes les agències d'energia, una estratègia comuna, forta, estable i dotada de recursos, per així no haver de treballar cada agència sola i solament sumar, sinó anar juntes i, per tant, multiplicar. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, gràcies, Marga. Em sembla interessant aquesta activitat que heu fet entre diversos municipis, uns més grans, altres molt petits, que això, evidentment, no és fàcil. I aquesta proposta que planteges aquí d'aquest marc conceptual, que em sembla que porta un repte a que es faci, perquè que és important tenir aquest marc conceptual a partir del qual poder optimitzar la feina que fem. Moltes gràcies. Bé, la següent, hem passat de l'àrea metropolitana, diguem, una col·lecció de pobles del Baix Ebre i ara passarem a una munió de micropobles. Per tant, malauradament no he pogut parlar de Barcelona amb la Cristina Castells, però bueno, hem passat d'un nivell màxim a un nivell mínim. Gràcies, Quim. Mínim, però de gran valor, eh? A veure... De persones per poble, eh? A veure si ho sé fent, això sí. Bueno, farem d'entrada un repàs ràpid. Cada vegada queda més clar què són els micropobles, però no està de menys en recordar que Catalunya, que els micropobles són una tercera part dels municipis de Catalunya, que gestionen una tercera part del territori, que només tenen el 1,2% dels habitants, que vol dir que ocupen, que tenen, hi ha una densitat de població d'un 3,15 habitants per quilòmetre quadrat i que estan normalment una mitjana d'uns voltant d'uns 500 metres d'alçada, o sigui, a la vora del mar. El turisme s'ha menjat els pocs micropobles que podia haver-hi. Aquesta és una radiografia clara, aquí es veu molt clar els micropobles. A l'esquerra, la taca dels micropobles, a la dreta, la conurbació, el pes de la conurbació urbana de Barcelona a Catalunya. I això si fos, si fes balança, cauríem tots en el mar. I veiem que a nivell de províncies, també Barcelona és la que té més habitants i Lleida és la que té més habitants ubicats en micropobles. Gràfiques. El que acabo de dir ho teniu aquí. I una mica una imatge que havia passat en l'altre congrés, però que m'agrada, que és comparar un micropoble en Barcelona amb quasi els mateixos metres, quilòmetres quadrats de superfície i la densitat, el número d'habitants en cada un dels dos. En Barcelona amb 15.000 habitants per quilòmetre quadrat i a Soriguera amb 3,54 habitants per quilòmetre quadrat. Això és Soriguera. I això és Barcelona. Avui hem vist, i sempre que es parlen de temes, es veu que tot depèn de la perspectiva en què es miren les coses. No? I suposo que per aquest llargandatge això deu ser semblant al Canyon del Colorado. I no és el mateix doncs, mirar-se el paisatge o mirar-se només un objecte del paisatge. I canvia molt de com enfoques la vista de les coses. No és el mateix mirar-se el campanar des de la plaça del poble que mirar-se el poble des del campanar. I no és tampoc el mateix mirar-se des d'un campanar una ciutat
o mirar-se un poble. La perspectiva canvia força, la visió canvia i la sensació de la realitat a vegades queda distorsionada o queda localitzada. A nivell d'energies, passem després d'aquest preàmbul, a nivell d'energies, tots sabem que fins ara el que hem fet ha sigut doncs, anar cap a aquest tipus d'energies perquè donaven força, perquè estava bé i eren poc complicades fins llavors. En aquest quadre d'en Carla Riba veiem que estem ara en un punt on la davallada d'aquest tipus de materials doncs, està ja baixant i baixant ràpidament. I en aquest altre d'en Ramon Sanz veiem que tenim sol de sobres per poder substituir aquestes energies. O sigui que el que es tracta... el que es tracta és d'anar cap a les energies renovables, com estem dient tot el matí. No obstant, en aquests moments, només aquesta part del consum d'energia que fem servir és d'energies renovables. Hi ha un estudi que va fer en Ramon Sanz en el que diu que Catalunya pot ser energèticament sostenible i que per això fan falta 38.960 hectàrees, és a dir, un 1,2% del territori. Si ho passem a nivell personal i ens quedem amb el 1,2%, vol dir 52 metres quadrats per persona. Si veiem la densitat de població que dèiem fa un moment, de seguida veurem qui té problemes, qui té uns problemes i qui té uns altres problemes. Aquest hivern passat, la Fundació CEMES i l'Associació de Micropobles de Catalunya han realitzat un estudi amb 11 micropobles per veure quines possibilitats tenia cada municipi d'aconseguir de cobrir les seves necessitats energètiques amb el que el seu entorn li donava i perquè evidentment, i a vegades des de ciutat costa entendre-ho, però cada poble és diferent i cada un pot tenir boscos, l'altre no, l'altre pot tenir més vent, l'altre menys, un pot tenir aigua calenta subterrània, altres no. I doncs, en aquests 11 micropobles que hem fet l'estudi, que estan repartits d'aquesta manera, era força variat i força... ens n'hem donat compte doncs, de que cada micropoble té poc o molt unes necessitats semblants, però té unes possibilitats diferents de cobrir aquestes necessitats. Vam fer una jornada al final de tots els treballs de camp que havíem fet per explicar-ho en els 11 micropobles i es va fer una votació per veure quina era el que es volia doncs, es creia que era més important de tirar endavant entre diverses opcions. I una era promoure un projecte d'organització de règim de cooperativisme per tal de generar energia. Hi havia altres opcions. I això és la segona part que farem aquest hivern. O sigui, mirar d'estudiar quines possibilitats o donar a aquests ajuntaments unes pautes per poder intentar gestionar l'energia que poden agafar del seu territori. Però què ens en vam donar compte amb aquest treball? Doncs amb un estudi molt acurat que va fer l'Eduard Forró, genial, aquí falta en vermell també Tarragona, que està marcat el percentatge, però la paraula Tarragona no. Però aquí veiem sobre l'1,2... No, ell va dir, si no som eficients, posem un 2% de territori. Si posem un 2% de territori, veiem quines comarques són deficitàries de territori i quines els hi sobra territori. Però què passa, per exemple, si ens anem a l'Alt Empordà, que és lleuger en territori, i baixem a la comarca? Doncs ens donem compte que la comarca mateix doncs, hi ha també
diferències. Hi ha municipis que els hi sobra territori i municipis que ens n'hi falta. I encara aquí potser hauríem de tenir en compte, per exemple, Castelló d'Empúries, que d'aquestes hectàrees en té moltes de part natural dels aiguamolls de l'Empordà, que no serien viables per instal·lacions energètiques. Llavors, quin territori tenim a Catalunya? La divisió de territori en un pla urbanístic, o sigui, d'un municipi, tu vas a demanar una llicència i el tècnic que està darrere la taula té zona urbana, zona urbanitzable i abans se'n deia zona no urbana, però ara es diuen espais oberts. Però què són aquests espais oberts? Algú sap, bueno, sí que se sap, però tipificats sabem si són agrícoles, quin tipus d'agricultura, si són de ramaderia, si és extensiva o intensiva, si són boscos, quin tipus de boscos, si és de protecció d'aigua, si són erms, quin tipus. Llavors, si un ciutadà vol fer una instal·lació i presenta un projecte de sol·licitud d'una llicència amb un ajuntament, l'ajuntament li dirà, molt bé, molt interessant, em faci 5 còpies més, perquè una ha d'anar a l'ACA, l'altra ha d'anar a Medi Ambient, l'altra ha d'anar a Urbanisme, l'altra ha d'anar a Paisatge i me'n deixo encara no sé quin és, a Agricultura. I després van tornant a l'ajuntament els inputs dels diferents departaments dient això sí, això no sé què, no sé quantos. Però no hi ha una unificació d'aquest treball. Ara ja s'està fent la nova llei de territori en què per primera vegada hi surt la paraula micropobles en el projecte. Vull dir que això hem d'agrair-ho, també s'ha batallat molt des de l'associació. I què passa amb el territori de Catalunya? Bé, doncs que Catalunya és molt variat. Tenim alta muntanya, tenim entremig, tenim la zona de la serralada litoral, tenim la part de la platja. Això vol dir que hi ha diferents climes. I segons l'Observatori del Paisatge hi ha 135 unitats de paisatges diferents. I a més, esclar, això implica diferents altituds dels municipis, com dèiem abans. Hi ha molta zona forestal. Bueno, a veure. Hi ha activitats agrícoles i ramaderes. Tot això està en mapes que cada departament té el seu, però a més hi ha la indústria, però no estan ajuntats. I a més hi ha les proteccions de Natura 2000 i altres. No? I on hi posem l'energia en tot aquest merder, perdoneu-me. Tornem al mapa aquest. Bueno, aquí tenim, com podeu veure, tenim un desequilibri fort. I aquestes són en aquests moments les centrals elèctriques que hi ha a Catalunya. Les més importants. I pensem que ja en el seu temps l'electricitat que fem servir ara ja van afectar el territori. No sé si sabeu que tots aquests estanys del Pirineu estan connectats per sota entre ells. I de tant en tant, aquest estiu n'hi havia algun de buidat completament, perquè hi va haver una sequera, hi va haver una sol·licitud forta d'electricitat i les elèctriques van estirar. Això també va canviar el paisatge, evidentment, tots coneixem Susqueda, que quan no hi ha aigua surt el campanar. I aquestes són afectacions, aquesta via està a dalt del Pirineu. Tu vas passejant per la muntanya i et trobes la via d'una de les actuacions i això és el telefèric de la Vall Fosca. Bueno, i tot això també afecta en el paisatge que tenim, tots coneixem i ens hi hem acostumat. I, evidentment, aquesta electricitat s'ha de transportar i això també passa pel paisatge. I això és, a veure, hi ha un estudi als Estats Units que va fer aquest invent, però cap empresa l'ha interessat perquè sortia més car. Tots sabem que les empreses elèctriques només els interessa els beneficis econòmics, però tenen la seva gràcia, potser salvarien una mica el paisatge. Tornem a la densitat de població, una altra vegada. Això és Barcelona.
Què passa aquí? La gran conurbació de Barcelona té una debilitat, que és la manca de territori disponible. Té una fortalesa, que és la població, les administracions i la seva capacitat de gestió. Què passa en un poble petit? Doncs que té l'amenaça en aquests moments de les instal·lacions energètiques, però pot ser una oportunitat, perquè si el municipi pot produir més del que necessita, pot fer dues coses. Una, vendre electricitat, i l'altra, que semblaria la més interessant, atraure activitat econòmica, i potser podríem reequilibrar aquell mapa que pesa tant en la conurbació barcelonina. Però abans d'anar a usar el territori o a instal·lar-nos en el territori, només donant una volta per internet i mirant fotografies ens adonem que hi ha països que hi han trobat solucions de com captar energia en llocs que ja estan, per exemple, aquí al costat d'una via de tren o d'una autopista. Això és una autopista de Corea del Sud i això que hi ha a la mitjera sota hi ha els carrils bici. I que a l'hora de preveure la construcció d'una infraestructura haurem de començar a tenir en compte que han de ser bases energètiques abans d'anar a ocupar territori. Això és les autopistes que tenim aquí. Reaprofitable. Això és un aeroport de la Índia. Al voltant de les pistes no s'hi pot edificar res perquè quan aterren els avions no poden tenir res aixecat. En canvi, les plaques solars segurament serien una solució. Els espigons dels ports, que tampoc, doncs, també podrien ir allà sempre i passar aire. I això són... No, a veure. Les masses d'aigua, hi poden haver plaques flotants que es poden aprofitar. I l'Eduard té molt objectiu. El canal Segarra-Garrigues és una gran construcció amb aigua que s'evapora, que podria estar coberta de plaques solars sense cap mena de problema. O els estadis, aquest és un estadi, el del Cornellà al Prat té plaques solars, el del Barça no ho sé, jo diria que no. Després també hi ha, per exemple, Castellolí té 26 hectàrees d'abocador de residus perillosos que no s'hi pot posar gaire res més que aprofitar per posar-hi plaques solars. Quin model energètic tenim ara? Pues aquest, el centralitzat, no? Veiem clarament tot cap a la conurbació barcelonina. Quins altres models energètics podem tenir possibles? Doncs el de centralitzat i el... Ai, no, el distribuït, ara no em sortia el nom. El descentralitzat podria ser a nivell jugar amb les comarques i a nivell comarcal, tenint en compte que les comarques cada una també és molt... O sigui, hi ha... Te'n vas a Castella i tot és pla, no? Però aquí a casa nostra doncs hi ha comarques com l'Alt Empordà, que té mar i té muntanya, en aquests moments veus el mar i el Canigó nevat, o el Pallars Sobirà, que té l'Alt Pirineu però té la vall. En fi, totes les comarques tenen les seves varietats. O la xarxa distribuïda de 948 municipis. Jo quan arribo aquí em pregunto si a nivell social i humà estem preparats per fer això. I em penso que no. Perquè hem de saber que cadascú de nosaltres, cada municipi, és un puzzle, una peça d'un gran puzzle, i cada peça té el seu lloc. I és únic i intransferible. El puzzle de Catalunya, com dèiem, té 948 peces, que s'han d'encaixar ben encaixades totes. Barcelona i Ordis. I aprofitar espais públics que tenim, o espais d'ús públic, que també ja ens hem acostumat, en lloc de fer servir doncs, espai agrícola, per exemple, aquí poso un exemple d'un aprofitament. Això era la plaça Catalunya de Figueres. I això és com és ara. Això és com abans hi havia les parades de fruita, i això és com és ara. A sobre hi ha plaques solars que generen electricitat. O n'hi ha, podríem aprofitar infinitat. Ja hi ha teules o invents divertits. I en lloc d'ocupar doncs, grans espais, potser ja ens hem acostumat a veure les antenes a les teulades de les cases, perquè no, petits molins
que generin petita energia. Quin problema tenim avui dia? Tenim el problema de l'economia d'escala. Abans ella deia que si no es fan compres agregades, sembla ser que a ningú li interessa les petites actuacions. En canvi, cada petita actuació resta de les grans necessitats. Avui dia, si no parles de molts zeros a la dreta en quilowatts o molts zeros a la dreta en euros, sembla ser que no va enlloc. En canvi, les petites coses sumen i són importants. Això era aquell que vam decidir que era el que faríem aquest hivern. Pensem que el tema del territori sobre energia s'està parlant de fa molt temps, ja des del 2008 la Fundació del Món Rural ja en parlava i sembla ser que no hi ha manera que acabem d'ajuntar les coses. I ara amb el pacte de la transició energètica doncs sembla ser que s'ha quedat clar que fa falta el territori i que cal un gran, el subratllat del gran és meu, acord sobre els usos del territori, i això sí que és molt important per doncs equilibrar tota aquesta conurbació i per El fet de que en el seu moment l'electricitat anés d'aquesta manera va fer que la majoria de les indústries s'instal·lessin en la zona aquesta. I això va fer que en 150 anys hi hagués aquest canvi tan brusc de persones que van emigrar cap a la zona industrial. Serem capaços de fer això? Si aconseguim l'eficiència energètica, doncs amb 52 metres quadrats per persona potser ho farem, aprofitant tot el que es pugui aprofitar, si no, haurem d'anar a moltes més hectàrees, cosa que no desitja ningú. I per acabar, un xisto. Mireu, els xistes, els acudits, sempre són la caricatura de la realitat. El més greu d'aquest acudit és el que diu el dibuixant. Visto por este dibujante en un centro turístico. I acaba dient, para unos será una anécdota. Yo digo que es un síntoma. Gracias. Bé, moltes gràcies, Maria, pel que expliques i pel com ho expliques i pels missatges finals, no? És a dir, sou petits però amb molta potència, no? En tot cas, vull recordar que en principi no està previst fer diàleg ara, sinó que es passen tots a demà a la tarda en què hi participen o que estan convidats a participar-hi tots els que han fet presentacions o han inaugurat o fet cloendes a la jornada, més alguns convidats a la fila zero especial. Llavors creiem que al final del congrés doncs, es poden ajuntar molt més les perspectives i diem, tenir més temps per fer més diàleg i no simplement pregunta en resposta. No? Per tant, us convidem també que demà a la tarda podeu venir, que promet que ser una sessió, no sé si d'alt voltatge, perquè jo soc elèctric i per tant, però alguns es pot espantar això, diguem, d'alta categoria, d'alguna manera. Bé, ara fem un descans d'un quart d'hora i continuarem a partir d'aquí. Gràcies.